Ben. Molt bona vesprada a tots i benvinguts a este nou Fem Esport. Tornem, recuperem l'espai d'informació esportiva de Telesafor per aportar-vos l'última hora i les notícies del món de l'esport a la comarca de la Safor. Avui, en esta retornada, en este retrobament amb l'esport de la nostra comarca, comencem amb l'atletisme. I és que este cap de setmana, el dissabte, sobretot a Gandia, i el diumenge a Elx, es va viure la primera jornada de la primera divisió nacional d'atletisme per clubs. És a dir, la categoria de plata del atletisme espanyol, amb dos equips ben representats, un en xics i dos en xiques, de la nostra ciutat, de la ciutat de Gandia. Per una banda, el Club Atletisme Safor Teica competia amb dos equips, a Elx en la categoria femenina i a Gandia en la categoria masculina. I per la seva banda, el Club Atletisme Gandia Alpesa competia també així a Gandia, a la pista Toni Herreros de Gandia, amb el seu equip masculí. I la veritat és que per al conjunt groguet, per al Club Atletisme Safor Teica, s'acomplien clarament els objectius que tenien marcats per a aquesta primera jornada. En la competició de Gandia quedaven segons els xics i en la competició d'Elx quedaven terceres les xiques. Per la seva banda, el conjunt blavet, el Club Atletisme Gandia Alpesa, quedava quart en la competició gandiana en categoria masculina. Els xics acabaven en Gandia el dissabte per la vesprada en primera posició per l'Atlètic Intexoiti, un equip de Huesca, d'Aragó, amb 228,5 punts. En segona posició, com dèiem, el Club Atletisme Safor Teica, amb 197 punts. Tercers eren el Aldara Lleida UA, amb 158,5 punts. I en quarta posició, com els havien dit, el Club Atletisme Gandia Alpesa, amb 102 punts. En la categoria femenina, en Elx, el diumenge de matí, el primer classificat era el Joventut Atlètica d'Elx, amb 203,5 punts. Segon, Tenerife Caja Canàries, amb 193,5 punts. Les terceres eren el Safor Teica, amb 159,5. I en quarta posició quedava el UCAM Cartagena, amb 131,5 punts. Molt bons resultats per a les xiques i els xics del Safor Teica. Una bona participació també per al Club Atletisme Gandia Alpesa. I el que volem fer és parlar amb un dels protagonistes d'este cap de setmana, com és el director esportiu del Club Atletisme Safor Teica, del conjunt groguet, com és David Mena. I com els dèiem, seguim a Fem Esport parlant d'atletisme com cada dimecres i esta vegada parlant, com els havíem dit, d'eixa primera jornada de primera divisió nacional d'atletisme, la categoria de plata de l'atletisme espanyol, amb el director esportiu del Club Atletisme Safor Teica, com és David Melo, que ja està amb nosaltres. David, hola, què tal? Bona vesprada. Bona vesprada, Marc. Bueno, enhorabona, no? Perquè ha sigut una grandíssima jornada per a vosaltres. Sí, la veritat que sí, que molt contents, perquè l'objectiu que teníem inicialment era aconseguir aquests resultats, ser segon en xics, en un encontre molt complicat on tenim el Zoiti de Huesca, que és l'equip favorit per a pujar a divisió d'honor, i les xiques molt bé també, seguint terceres en Elx, un enfrontament que era molt difícil, un quadrangular molt complicat. Teníem el Joventut d'Elche, el Tenerife Caja Canàries, que és el millor equip de les Illes Canàries, i bueno, eren dos equips pràcticament imbatibles, però nosaltres no podem lluitar encara contra elles, però l'UCAM Cartagena era un equip que va de era tapar... Era un fast quart, no? Diran. Un fast quart, sí, perquè és un equip molt universitari i que venia en el estadillo per baix de nosaltres, però és un equip peleón i no estava tan clar, però bueno, les nostres xiquetes una altra volta ho van fer molt bé i així mai en dos puntes a ser terceres, que mos dona pues, un passet més per aconseguir els objectius en els dos equips, que és la permanència, sobretot, al principi. D'inici la permanència. D'inici la permanència. Perquè, bueno, anem per parts, si els sembla, comencem en el dissabte es va viure a més així en Gandia, en la pista Toni Herreros, en el poliesportiu municipal, una jornada que, a part de l'esportiu, de lo que ara comentarem, en quant a organització, en quant a assistència, no?, de familiars, de gent, bueno, va ser tot un èxit. Sí, la veritat que molt content. Sempre organitzar en casa pues, té la seua faena, que, la faena que no es veu, no? Sí. Perquè la gent veu la competició, els resultats i tal, però darrere hi ha un treball de voluntaris, de club, d'estar pendent de la pista, inclús van tindre problemes en els saltòmetres el dimarts, ens trenquen, perquè hi havia uns alemans entrant així, van trencar els saltòmetres de la pista, m'han tornat tots locos per aconseguir cintes al final divendres de matí arreglant tot, però bueno, vull dir que hi ha molta feina darrere que no es veu, que es gota hora estar darrere de tot, però bueno, molt contents per com va ser la competició. Van haure prova d'influència de gent, jo crec que van fer un poquet de reclamo a l'escola d'atletisme, van fer publicitat per redes socials i crec que la gent sí que va respondre, hi havia molt bon ambient en la pista i després en lo que, i damunt un molt bon dia per córrer, feia calor, estava molt bé, i després pues, a nivell de resultats pues, ja el dic, supercontents en aquest segon puesto que mos dona
anar un... que ens fa inclús anar a veure, mirar cap a dalt, també de cap a baix, no? I entrar ara per l'octogonal d'ascens. Parlàvem fa unes setmanes, no?, que l'objectiu, i ho acabes de dir també, no?, l'objectiu és la permanència, però en els xics, després d'aquest grandíssim resultat, i a més, ara en el llegirem també, ja no sols que heu sigut segons, sinó que heu sigut el millor segon, l'objectiu ara pot canviar? És a dir, no ascendre, però sí estar en l'octogonal d'ascens, o continuem amb els peus en terra i anar passet a passet? No, l'equip este any estava configurat a poder lluitar per una fase d'ascens. El que passa és que, clar, al final això és esport i n'hi ha que saber estar. I també tindre sort en les lesions. L'any passat van tindre molts problemes de lesions en la primera jornada i van fallar en la primera jornada l'any passat, el que ens va condenar a un encontre molt més difícil en la segona jornada i al final vam anar al descens. Este any comença bé, hem començat com tenien que fer, guanyant i damunt, guanyant no, bueno, 100 segons, però una puntuació molt alta, o sigui, van tindre hasta 8 victòries. I els altres van estar a un molt bon nivell i, per què no, jo sí que pense que n'hi ha que intentar ara en la segona jornada tornar a ser mínim segons i anar a la fase d'ascens, això ja ens salvaria, que és el objectiu principal, i després pues, estaríem en un ascens una altra volta en el que allò conlleva, no? Tindre que a uno per prova pues, lluitar i per què no pensar en algo més, però bueno, sabem que en això sí que estic peus en terra, que em poden salvar-nos lo primer, i si ens quedem en l'ascens perfecte, però bueno, la segona jornada pot passar també de tot, totes aquelles sí són bons i també pots tindre lesions, problemes, fallos, i bueno, i esperem que en una jornada puguem estar ahí i ja almenys consolidar la permanència i a partir d'ahí, pues, si estem en l'ascens, pues, disfrutar-ho també un altre any. En els xics van quedar els primers de l'Índex Zoiti d'Aragó, de Huesca, amb 228 punts i mig, segons vosaltres amb 197, tercer va ser el Lleida amb 158,5 i va acabar últim el Club Atletisme Gandia el Pesa amb 102 punts. Unes puntuacions molt destacades per a ser segons, vull dir, heu sigut uns segons amb molta puntuació, és més, el millor segon, inclús superant algun primer com és el Celta de Vigo. Sí, el que vull dir és que l'equip va ser molt competitiu, és a dir, van aconseguir moltes victòries, molts segons puestos, molts tercers puestos, van aconseguir molts punts, i això és important també, ser un dels millors segons, perquè en el cas que hi haguera un hipotètic empat a punts per a decidir qui va a l'ascens, que és molt probable, que és molt probable, doncs això també farà un poc decidir qui equip va l'empat es produirà per la quantitat de punts que tens. Per tant, és important no només ser segons, sinó si pots fer la màxima puntuació possible perquè sumes molts primers puestos, segons tres puestos, pues millor encara, no? Això demostra també el potencial que té l'equip. El Zoiti, molts moments de la competició anaven d'abans d'ells, ens van guanyar pràcticament en les últimes 4-5 proves, però ells, per el que he llegit del director tècnic del Huesca, que és el Zoiti, no ho tenien tan clar a la meitat de temporada, de meitat de competició, que podien guanyar-nos quan ells és un gran equip a puja divisió, no? Entonces, que també el rival, Vega, que motos també tenen cert potencial, pues bueno, és important, no? I això també es reflecteix en la puntuació de ser els millors segons dels quatre encontres. En quant a la germanor habitual de la que solen parlar també entre els clubs de la ciutat, estava, com dèiem, ixe Club Atletisme Gandia al PSA, que entrena Toni Puig. Va quedar quart amb 102 punts. Bueno, com vas veure l'actuació entre cometes el rival? Sí, bueno, al final som rivals, però bueno, en esta competició també estàvem col·laborant els dos en la competició. Sí. Ells aportaven voluntaris, nosaltres també estàvem pendent un poc de tot i bueno, al final hi ha molta germanor entre els dos clubs, no hi ha una rivalitat en el que no ens parlem, no, en absolut, ens ajudem. L'atletisme és un esport al final molt senyorial, jo sempre dic que cada un busca lo millor, el seu millor rendiment, i a voltes l'ajuda dels altres, dels rivals, està així, no? Sempre se saluden, se feliciten quan acaben, i ells són un equip que està pensat per l'última jornada. Toni sap perfectament que no té igual tant fons d'armari com puc tindre jo, o el Safor, en este cas, i el que busquen és salvar-se en l'última jornada. Ells van fer el que van poder, en la segona jornada suposa que també intentaran evitar l'últim lloc, i se la jugaran a l'última, igual que van fer l'any passat, però bueno, ells tenen que ser... que és a un atleta per prova i per tant... On ells tenen ahir un equip molt més competitiu que a dos. El problema és que aquestes lligues de clubs, les dues primeres jornades, a dos per prova, doncs clar, si tens un o bo, però l'altre no és tant, doncs clar, es nota molt. Si tens un equip molt més compensat, doncs és quan més punts pots sumar. Bueno, això el dissabte. El diumenge en Elx, diumenge de matí, les xiques del Safortica van quedar terceres. Bueno, en general, comptes també com va ser aquest diumenge. Doncs era un dur, perquè sabíem l'enfrontament, com he dit abans, era molt difícil. O sigui, el Tenerife-Cas Canàries és un equipasso. O sigui, quan les veus a les Canàries ahir, són ja
dones fetes, no? Vull dir, no són adolescents, són juvenils, és un equip ja molt competitiu, i veus el Tenerife, l'Elche, que és l'anfitrió, que també és un equip que busquen, els dos busquen pujar a divisió d'honor, són els grans favorits, mos toquen aquests dos. I tens a l'UCA, que és un equip, com he dit antes, molt competitiu i molt difícil, tots universitàries, pues clar, no ho tenien tots en nosaltres, entonces era una qüestió que vam patir molt. Va estar pràcticament la competició molt igualada entre els quatre clubs hasta mitad competició, després ja aquells dos se'n van anar, Tenerife i l'Elche, i a l'UCA i nosaltres anàvem, te llevo un punt, te clavo un punt, i al final les últimes dues o tres proves nostres van aconseguir treure avantatge, i ja en els relleus estem tenint molts bons dos relleus, 4x34x400, vam ja rematar la tercera plaça, que per a nosaltres és importantíssim. I xir d'este encontre seguint tercer és important, perquè tenim ara un quadrangular molt més senzill que si hagueren sigut últimes. Entonces, en el segon encontre que anem a tindre, va ser molt més fàcil que este primer, i ahí es pot, si no assegurar la permanència, almenys traure altre tercer lloc com a mínim, que mos dona arribar al descens, però en quatre punts, que dona molta vida i dona molt de marge d'error en la final de descens. Les xiques quedava, el primer era ells, com bé deies, 203 en 5 punts, segon el Tenerife Caja Canàries en 193,5, 159,5 teniu vosaltres, i acabava 131,5 el UCAM Cartagena. En este cas és un poc a l'inversa, no? La dificultat i el potencial dels altres dos rivals, els que van quedar primer i segon, vos ha provocat ser dels pitjors tercers, en este cas. Sí, perquè t'arresten molts punts. És a dir, en aquestes competicions són tan bones les altres que te costa molt traure un primer, un segon, un tercer lloc, és molt difícil. Els ocupen aquests equips que són tan forts. Entonces, al final, tu sumes menys punts. Això, lògicament, t'afecta en que ara, en la segona jornada, la puntuació que traguem, quan se sumen les dues jornades, anem a tindre menys punts que la resta, i en un desempat ens pot afectar. Per això, aquest encontre era tan difícil, perquè sabien que no anem a traure tanta puntuació com altres tercers que tenen rivals més assequibles com a primers i segons caps de sèrie. Però bé, en això jugàvem, però el nostre objectiu era eixir com a terceres, traure dos puntets, guanyar a l'UCAM i donar un passet important de cara a la salvació. Això ho vam aconseguir. Ara, a partir d'ara, el següent enfrontament, en el Cornellà, el Pontevedra i... que l'altre, que a part de memòria, que ja estic així... Cornellà, Pontevedra i Càceres. I el Càceres, exacte, efectivament. És un encontre molt més assequible, perquè el Pontevedra... I el Cornellà sí que és un equip fort, però el Pontevedra no és tan fort com el Tenerife. Va quedar segon en la seva sèrie. Exacte. Cornellà va guanyar, no? Sí, Cornellà serà l'equip més fort, però els altres dos no van a treure els tants punts, inclús que les xiques d'inclusa podrien lluitar per un segon puesto en aquest encontre. Entonces és molt més factible i anem a intentar anar allà, a intentar consolidar l'equip i salvar-lo. Segon encontre, que serà el 6 de maig, havien quedat, dissabte 6 de maig, o 7 de maig, si el fa diumenge de matí. Estaves dient Cornellà, Càceres, Pontevedra i Gandia, sempre intentem buscar un punt intermig, així no n'hi ha. No n'hi ha punt intermig. Així no n'hi ha. Així hi ha punt intermig. Així és un poc... Normalment la federació el que fa és que sumes quilòmetres de desplaçament i decidís la combinació que menys quilòmetres suma. Si tu sumes tots els desplaçaments de cada ciutat a cada una d'elles, les combinacions, les quatre possibles sedes que poden ser, o menys sumes Càceres. Con lo cual, más que les xiques, anem a Càceres. Però bueno, esta setmana mos ho diran. Gandia no serà, perquè li fas al Pontevedra fa molts quilòmetres, i a Cornellà tampoc, perquè el Pontevedra fa molts quilòmetres. Entonces és més factible que siga a Càceres, és el més normal. Ho sabrem esta setmana. Els xics, els rivals seran, havien quedat Albacete, Salamanca i l'Irun. El Supernova va dir un. I l'Irun. Ahí on creuen que pot ser? Pues en teoria hauria de ser Albacete. Però ahí sí que és punt intermig, la veritat. Que m'ho vindria bé, perquè anem en el dia pràcticament, ho tenim proper i no hi ha que fer nit, no amb les xiques que n'hi haurà que fer nit, i això també a nivell econòmic és important, sempre hi ha que mirar-ho, però el dictiu va ser Albacete, però va ser que Albacete té problemes en la seva instal·lació i no sé si serà allí, si serà en una altra ciutat de Castilla-La Mancha, podria ser Ciutat Real, podria ser Puerto Llano, o si no, igual anirà a Salamanca. Entonces no ho sabrem el que serà. No, mos agradaria el Barcete, però bueno, ja veurem el que passa. I en este cas els rivals, què tal? En este cas els rivals, a veure, així l'Albacete ha donat sorpresa, perquè l'Albacete no tindria que haver sigut el guanyador del seu grup, tindria que haver sigut l'Alcorcón, crec, i va donar la sorpresa d'Albacete, con lo cual en teoria és uno que estava en el nostre quadrant, per tota forma, en el nostre bombo. Entonces és un rival molt paregut a nosaltres. L'Irun també va donar la sorpresa, el Supermarabat, perquè deia el seu quart i va seguir el tercer, con lo cual també va donar la sorpresa, i el Salamanca és el que ha fallat un poc i ha sigut quart del seu encontre quan tenia que haver sigut l'Elx. Entonces, realment, ha sigut un poc una sorpresa, perquè són tres rivals que a priori no esperaven en un principi. Què vol dir això? Que és un encontre molt més igualat. És a dir, és un encontre que pensa que els xics, si estem bé,
A voltes que me digueu que no sóc optimista, pues ara Esta vegada sí, no? Soc. Jo crec que n'hi ha que anar allí a intentar, per què no, lluitar per guanyar aquest encontre. O sea, no serà fàcil, però n'hi ha que anar a aquestes expectatives. Després la competició mos col·locarà on mos col·locarà, però jo crec que tenim un equip que podem fer-li front a l'Albacete i jo crec que al Salamanca i a l'Irún sí que poden ser superiors. Però bueno, això se veurà. Plantar-te en un octogonal d'ascens amb 7 punts, si s'acomplirà això, ostres, és, claro. És començar a somiar en possibles claro. coses. No volem parlar d'una sí, divisió d'honor, sí. evidentment, perquè jo crec que seria una locura, ja, sí. ja es veuria, però, ostres, plantar-te en una octogonal de 107 punts... Claro, és que et dona molta vida. No és el mateix plantar-te en 6 punts, claro. i hi ha equips que tenen 8, perquè han guanyat tots dos en contra, que en 7, no? Perquè en 7 et dona molta més opció de poder fer una matxada. Claro, en 6, encara que feres la matxada de guanyar-los a uno per prova, i ser primer i segon, perquè puixen dos, al portar sols 6 punts... Claro, és molt complicat. És molt complicat passar-los, perquè ja te porten un hàndicap de més 2 a favor ells. Entonces, la idea seria, per això, intentar fer la matxada de ser campions en aquest encontre, guanyar l'Albacete, que ve en 8 punts i empatamos a 7, i que els altres encontres pues, també hi haguera alguna cosa per arribar a més opcions. Però bueno, estem parlant de... M'ho anem ja a parlar massa, no? Però bueno, jo confio, me va agradar molt l'equip masculí, ho van fer molt bé i este any pues, bueno, estan respectant les lesions i jo crec que, a pesar de que algunes baixes tindrem, en el segon encontre recuperem gent que no teníem en el primer i per què no, no? Anem en molta il·lusió a aquest encontre i l'objectiu és intentar guanyar-lo. Després, igual són tercers o quarts al final, però almenys jo crec que hi ha que anar en aquesta mentalitat. Que el diu Vicent Bosca, de lo que acabem de parlar, no sé si ho has comentat en ell, l'opció real de que vos claveu en opcions d'algo en aquesta tercera bueno, jornada. Ell, lo que vol és que primer que mos salvem, lo primer, no? I després pues, tot el que vinga com és suprimers dos. No? És a dir, que nosaltres bom, fa 2 anys vam estar en l'ascens, vam disfrutar molt de la Lucía sí, sí, sí. en directe, tota la competició, pantalles gegants, va ser molt xulo, igual que les xiques l'any passat com van estar, i ojalà tinguin més 2 equips en les fases d'ascens, no? que estan són en Vallehermoso, en un estadi molt xulo en el centre de Madrid, les 2 finals d'ascens, i ojalà estigui també en els 2. Els xics ho tenen molt més prou que les xiques, però Vicent el que vol és el mateix que volen tots, no? Que el sabor estigui el més amunt possible i que sempre molt a competir també, no sols per salvar-te, no? Que també t'ho sinó també per intentar algo claro. més, no? Pujar, no? Perquè ja te lleves aquesta tensió, com va ser l'any passat en Gandia, la tensió que hi havia de no fallar perquè te'n vas, si ho fas mal baixes, sí. pues això, anar a una competició en el que diguem vas un poc de tapat, si intentes pujar, pues sempre mola més, no? Però bueno, estem parlant de paraules majors. Sí. Salvem els 2 equips primer i després ja veurem què és el que molt bé. Esta és la part més important, no? Jo volia preguntar-te, aprofitar que estàs així per acabar, per preguntar-te com esteu, vull dir, com a nivell individual, quines proves venen, què objectius tenim, sé que ara ve per davant l'aire lliure individual i m'imagino que n'hi haurà objectius clars per als teus atletes. Sí, bueno, ara estem molt al principi, esta Lliga Nacional ha caigut molt pront, perquè competir un 15 d'abril és molt pront, la gent no està ara per competir, però bueno, n'hi havia que competir, n'hi havia que apurar un poc aquesta de forma. Ara tot el que va vindre durant el mes pràcticament d'abril i maig són competicions d'equips. Ara el dia 30 d'abril tenim el provincial per equips, a Singandia que organitzem nosaltres, està clar que és un provincial i pareix que ja no sigui important, sempre intentem ahir, ja que l'Unigues Nacional, ja ho veus, el provincial... Com ha canviat la història. Com ha canviat la història, no? Sí que és cert que antes pensàvem el provincial és el més important, l'autonòmic després el més important, claro. i ara ja això queda un poc com a tercer pla, no? Però al final també és important, perquè ens serveix per a fer proves en altres atletes, per a que altres també tinguin la seva implicació en el club, la seva importància i també pues, decidir certs puestos de cara a la segona jornada de Lliga, que és la setmana anterior, decidir pues, certes proves si no ho tenim clar o n'hi ha dubtes entre diversos atletes, amb la qual cosa ens venen aquestes competicions per a fer proves. Tot el que abril i maig són competicions d'equips, tindrem la segona jornada, l'autonòmic després de clubs, la final de Lliga i ja després ja vindran els campionats d'Espanya individuals, els autonòmics, els provincials... Dels que parlarem tranquil·lament. Sí, vamos, hasta juliol anem a estar sense parar i bueno, organitzant competicions, també tenim les curses de la dona, també este diumenge, la deuca després en Xumbo. Al final ara l'atletisme, quan ve l'estiu, té molta mobilitat i té molta competició, i més nosaltres que tenim pràcticament toquem totes les vessants de l'atletisme, doncs anem a estar en tot moment sempre ahí en els mitjans de comunicació segur i competint a tope. Així és. Acabes de dir que la setmana abans del 6 de maig elegiràs a veure qui va en cada prova. Bendito problema, pensarà algun que no té on elegir, que té que posar el que té. Sí, bueno, això és bo, també tindré... Bueno, en algunes proves no tinc molt en triar, tinc el que tinc, però en altres sí que n'hi ha molta gent, i clar, tots els xavals sí que es volen anar a les lligues de clubs, entonces volen demostrar el seu estat de forma, entonces és també... Això és bo, no? Quan més rivalitat tinc, els competitors sí. de l'equip fa que el nivell mig puja, i al final tens equips molt més forts que altres sí. que va justet, no? Nosaltres tenim la sort en algunes proves d'això, i bueno, i aquesta és una forma de veure també i donar l'oportunitat a aquesta gent que demostre que vol entrar en l'equip, i si està millor que el que han competit
primera jornada de Lliga, pues seran ells i competisquen. Al final, a mi, quan més difícil m'ho posin, millor. Però vol dir que n'hi ha molta gent i sempre ser el més lògic possible en la selecció de la gent. Pues David Melo, director tècnic, director esportiu del Saforteica, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Enhorabona pel que acabo de fer i pel que vindrà per davant. Estic segur que serà gran. I com sempre, estem en contacte. Per supost. Sempre que vulgueu, així estarem per a contar-vos les historietes i les batetes de l'atletisme. Moltes gràcies a vosaltres. I fins ací el programa d'avui dedicat íntegrament a l'atletisme, a aquesta primera jornada de la primera divisió nacional de la categoria de plata de l'atletisme espanyol, i on esperem que tots els nostres equips, els tres que tenim a la nostra comarca, un de xics i dos de xiques, puguen recuperar, puguen mantindre la categoria al final d'aquesta competició. Nosaltres ens despedim, tornem demà, com sempre, amb més Fem Esport. Una forta abraçada i fins demà.